Però de què estem parlant? De lo que vostè dia, sens dubte, necessari. I com és necessari? Està en el pressupost. Perquè els drets són previs. Els drets són previs. I el pressupost ha d'adaptar-se per garantir aquests drets. Que és algo que la dreta en aquest país no ha entès mai. Quantes voltes hem sentit aquesta frase de «Usted tendrá dependència si hay disponibilidad presupuestaria». O com deia la senyora Álvaro, s'ha acabat el pressupost, no n'hi ha renta valenciana, no n'hi ha renta garantida de ciutadania. Ah, que vostè no pot menjar. Ai, però el pressupost s'ha acabat. No, és al revés. No diu la llei que n'hi ha dret a l'atenció a la dependència? Pues ja està, el dret està per damunt. Per què hem assumit durant tants anys que els drets socials depenen de que algú es posi els pressupostos? Pues no, els drets socials estan ahí, igual que el dret a l'educació i el dret a la sanitat.